Avui, nou vídeo al canal, molt important. Ací darrere tinc un muntó de formigues, tenim que acabar en elles. Anem a preparar el que tinc que aplicar i ara vos expliqué com ho faig. Els dos ingredients que gastarem seran, per un costat, pell de cítrics i per l'altre, arròs. I jo afegiré una miqueta de sucre. Primer triturarem la taronja. Pot ser qualsevol de cítric. Llima, llimona, taronja, pomelo, mandarina... Però nosaltres gastarem taronja. I una miqueta de sucre. I fem el mateix amb l'arròs. Li tirem un poc de sucre i ho triturem. Per què ho fem així? Perquè d'aquesta manera, al fer-ho més xicotet, les formigues es costarà menys de que ho agafen i que se ho enduguen. A més, li hem posat sucre i això farà que sigui una miqueta més atractiu per a d'elles. Ens anem al bancalet i ja vos dic com ho tenim que aplicar. Doncs bé, ja estem ací. Per a l'arròs vaig aplicar-ho amb aquestes botelles. Ara ho veureu com ho faré. I la taronja la deixaré per els caminets que fan les formigues. Aniré deixant trossets de taronja. Anem i ho apliquem. Està prou clar. Deixaré la primera botella així. Així sembla que tenim un altre. No sé si s'aprecia, però van entrant al seu foradet. Així té que haver bastants. Un altre. Així, a les carxoferes, he tingut problemes amb pulgons. A veure si s'aprecia. Mireu. Ahir li vaig tirar el tractament que tinc, però el primer problema són les formigues. Li faré... Sí, deixaré unes quantes. Perquè així hi ha prou formigues. Així a les penqueres el mateix. Deixaré unes poques en cada. I ara sí veiem un poc de trànsit també. Més formigues. Grava en horitzontal, animal... I direu, per què arròs? L'arròs farà que quan el porten al formiguer, el fong on elles s'alimenten, al final es secarà. L'arròs agarra la humitat del formiguer i elles tenen que abandonar-lo. La taronja, quan la trauen al formiguer, la porten al formiguer, dins fermenta i solta una substància que és molt tòxica per a elles.
quasi totes moriran i altres pues, tindran que abandonar el formiguer i anar-se'n a un altre costat. I així completem l'acció. Bé, això aniré repetint-ho cada setmana a mesura de que vagi l'arròs acabant-se i la taronja també vagi desapareixent, fins que més o menys ja no vegam aquesta població tan gran que hi ha de formigues. Si teniu alguna cosa a dir, poseu-ho en els comentaris. Ens veiem. Adeu. Va, tireu-se el rotllo i subscriviu-vos, que al xicón li fa il·lusió. Vinga, au, adeu.